L'economia del bé comú podríem definir-la com un model transformador, d'economia transformadora, que el que fa és posar a les persones per damunt del creixement econòmic, del capital i dels diners. Diguem que d'alguna manera és un model en el que els valors ètics i els valors humans són prioritaris i són realment els objectius de l'economia, és humanitzar l'economia, posar l'economia al servei de les persones. Això crec que seria la millor manera de definir el model de l'economia del bé comú. Si ens basem en els plantejaments que fa el creador de l'economia del bé comú, que és el professor austríac Christian Felber, ell ho planteja com un model alternatiu al capitalisme i al comunisme. Ho plantejaria com una tercera via o com un tipus de model que, diguem, supera o resol les contradiccions del capitalisme, però que continua reconeguent la propietat privada dels mitjans de producció, però enfocats des d'un punt de vista més social i des d'un punt de vista ètic. Jo, l'anàlisi que faig és que l'economia del bé comú podria ser un sistema econòmic diferent al sistema capitalista, encara que és molt difícil, sobretot en els moments en el que és incipient i en el que encara no està generalitzat, és molt difícil que es puga convertir realment en una alternativa clara. Sí, seria una de les diferències respecte al sistema comunista. També podríem dir que quan Carlos Marx planteja el comunisme, diu que els primers països on començaria el comunisme serien els països més avançats, els països on s'havia fet ja la revolució industrial. I en principi era Gran Bretanya, era Anglaterra, el país on Marx pensava que començaria el comunisme, i en canvi va començar en un país molt retrasat i molt rural com era Rússia, quan es va convertir en la Unió Soviètica. Jo pense que el model de l'economia del bé comú efectivament pot començar des de plantejaments molt concrets, com pugui ser un determinat àmbit geogràfic, un municipi. Per exemple, l'EBC s'està desenvolupant en municipis determinats que estan implantant les ferramentes de l'economia del bé comú i d'alguna manera el model planteja que se pugui anar avançant, és a dir, primer un municipi se constitueix com a municipi del bé comú, però aquest municipi pot arribar a acords de col·laboració amb altres municipis i anar formant una regió del bé comú. I en la mesura en què això se vaig estenent i se vaig ampliant, podria arribar un moment en què podríem parlar en què tot el món seria el món del bé comú, que això tampoc jo penso que és la finalitat última del model. El model de l'economia del bé comú està basat en quatre principis claus, que són la dignitat humana, la sostenibilitat ecològica, la solidaritat i justícia social i la transparència i participació democràtica. De manera que quan nosaltres el que volem és mesurar quina és l'aportació al bé comú d'un grup de persones o d'una institució o d'una empresa o d'una organització determinada, el que hem de fer és quines són les aportacions que aquestes entitats fan a cadascun d'aquests quatre principis. I a més, el que fa és relacionar aquests quatre principis amb el que el model de l'EBC denomina grups de contacte, que des d'un punt de vista més acadèmic o científic podríem denominar grups d'interès o stakeholders, que el model de l'economia del bé comú agrupa en 5, que serien, per una part, els proveïdors, en una segona part, propietaris i finançadors de les organitzacions, les persones empleades, els treballadors i treballadores, els clients i altres empreses i l'entorn social. De manera que la metodologia de l'economia del bé comú, que efectivament és una ferramenta, és una eina que podem utilitzar, el que fa és relacionar aquests dos aspectes, relaciona els 5 stakeholders en els 4 principis de l'economia del bé comú. I d'ahir sorgeix el que es denomina la matriu del bé comú.
La matriu del bé comú és una matriu estratègica que estableix les relacions, els vincles entre els 5 stakeholders i els 4 principis i proposa tota una sèrie de mesures concretes per a afavorir les relacions entre aquestes dues dimensions. I, a més, ho fa mesurant-ho, establint unes puntuacions. La puntuació màxima que pot obtenir qualsevol organització és 1.000 punts i el que se fa és quantificar cadascuna d'aquestes relacions. D'aquesta matriu del bé comú sorgeixen 20 temes i cadascun d'aquests 20 temes se pot obtenir una puntuació màxima de 50 punts. I al final se sumen els punts i s'obté una puntuació determinada. Això seria, d'una manera molt breu, el funcionament de la metodologia de l'economia del bé comú. El model de l'economia del bé comú és un model que sorgeix i que està basat en la societat civil, en l'activitat que realitza la societat civil i en les relacions de cooperació que se produeixen entre els diferents agents de la societat civil. Per tant, la participació ciutadana és clau en el procés de desenvolupament del model de l'economia del bé comú. De fet, la EBC planteja també la necessitat de lo que seria una democràcia directa i una democràcia participativa, activa en les decisions que s'han de prendre a nivell global. Doncs, des d'aquest punt de vista, el paper de la societat civil és clau. Tinguem en compte que un dels fonaments de l'economia del bé comú és que es tracta d'un model bottom-up, és a dir, un model que va des de baix cap a dalt, i això precisament afavoreix la participació de la societat civil. De quina manera se pot manifestar? Bueno, pues se pot manifestar bé a través de la participació de determinades comunitats. De fet, ja n'hi ha ferramentes i algunes experiències de comunitats, de grups de persones que han elaborat la matriu del bé comú i que a partir d'ahir han desenvolupat tota una tasca d'anar millorant en aquesta contribució al bé comú que planteja el model, però també podem parlar de diferents tipus d'associacions i de fundacions que també estan tractant d'implantar el model amb major o menor èxit, però que d'alguna manera demostra que aquest model de l'economia del bé comú no és un model exclusiu per a les empreses, com es podria pensar, o no és simplement un model basat en una filosofia o en una manera d'entendre la vida, sinó que és un model molt pràctic en el que la participació de les persones i de la societat civil és fonamental. L'aplicació del model de l'economia del bé comú s'està fent a través d'un moviment internacional format per grups de persones que s'agrupen en camps d'energia i en diferents tipus d'associacions. Existeix una associació internacional per al foment de l'economia del bé comú, hi ha una associació europea per al foment de l'economia del bé comú, existeix també una associació federal espanyola per al foment de l'economia del bé comú i fins i tot aquesta associació federal espanyola també se divideix en associacions regionals. Tenim una associació valenciana per al foment de l'economia del bé comú, a Catalunya també existeix una altra associació, a Andalusia existeix una altra, ja n'hi ha algunes comunitats autònomes, en Canàries, en el País Basc, hi ha algunes comunitats autònomes que tenen la seva pròpia associació, que és un grup de persones de la societat civil, però també d'empreses. Les empreses també participen com a socis, com a associats dels moviments de l'economia del bé comú, de manera que els passos que es van donant per anar avançant en aquest procés de consolidació i d'extensió del model se fa a través d'aquestes associacions i d'aquests camps d'energia. Camps d'energia que a més s'agrupen en diferents tipus de temàtiques. N'hi ha un camp d'energia del coneixement que es basa en els temes de l'educació, perquè també s'està desenvolupant el model en l'àmbit dels centres educatius, de les universitats. Un exemple és la càtedra d'Economia del bé comú de la Universitat de València. N'hi ha centres d'energia o grups de treball en l'àmbit de les associacions i les fundacions, en l'àmbit de les comunitats locals, en els àmbits municipals. És a dir, això seria bàsicament la manera a través de la qual el moviment de l'economia del bé comú va fent militància
i va avançant en el pas del temps. Les associacions que bàsicament funcionen per treball voluntari, és a dir, les persones que manegen i estan organitzant el funcionament de les associacions són voluntaris, són persones que dediquen una part del seu temps d'oci al desenvolupament del moviment de l'economia del bé comú. Algunes d'aquestes persones s'han format en el que denominem la consultoria de l'economia del bé comú. Des de les pròpies associacions s'han desenvolupat cursos de formació a través dels quals s'han format persones especialitzades en la consultoria de l'economia del bé comú. Són persones que tenen un coneixement en com aplicar la matriu del bé comú, com elaborar un balanç del bé comú amb el pla de millora que ha d'introduir les diferents organitzacions, en quins aspectes, com s'analitzar cadascun d'ells, com mesurar les variables per a determinar quin és el valor o l'impacte social i el valor o l'impacte ambiental que està generant un determinat municipi, una determinada empresa o una determinada associació. I aquestes persones actuen com a monitors o com a persones que fan un seguiment per a aquelles altres persones o associacions que volen sumar-se al moviment. De fet, nosaltres, des de la càtedra, una de les coses que vam fer, nosaltres treballem molt activament i molt de tu a tu amb les associacions de l'economia del bé comú, l'Associació Federal Espanyola i especialment l'Associació Valenciana. Una de les coses que vam proposar era que aquests cursos de formació que ells estaven fent des que se van constituir, que se fera des de la Universitat de València. De manera que durant aquest curs acadèmic, 2018-2019, estem fent la primera edició del diploma de postgrau en consultoria de l'economia del bé comú, per a formar persones, professionals, empresaris, titulats universitaris que vulguin especialitzar-se en aquest camp i que després estiguen en disposició per a actuar com a monitors, com a tutors d'altres persones que se vulguin sumar. A l'hora de mesurar el valor o els impactes que generen les empreses, la societat en el seu conjunt, el sistema capitalista utilitza principalment, d'una banda, des del punt de vista de les empreses, el balanç de situació i el compte de pèrdues i guanys, donant-li un enfocament exclusivament econòmic i financer, i a nivell de sistemes econòmics, d'estats, s'utilitza el producte interior brut, el PIB, per a mesurar, i el que fa és, aquest indicador mesura bàsicament el que seria la producció de béns i serveis, però, per tant, no se tenen en compte altres tipus d'aspectes socials i ambientals que són molt importants per a la societat. També hi ha que mesurar el valor i els impactes socials i ambientals. I això és el que fa el model de l'economia del bé comú. El model de l'economia del bé comú, des d'aquest punt de vista, és un model que pot actuar com a complementari a les ferramentes tradicionals que tenen una visió exclusivament econòmica i financera, aportant també una visió social i una visió ambiental. I com ho fa? Doncs ho fa a través de la ferramenta de la que ja hem parlat, que és la matriu del bé comú. La matriu del bé comú estableix una sèrie d'indicadors que serveixen per a mesurar cadascun dels aspectes relacionats en els temes socials i en els temes ambientals. Per exemple, la política d'igualtat de gènere. Quan parlem de la importància que té la participació de les dones en el treball, hem de veure de quina manera mesurem això. Podríem mesurar-ho analitzant quin percentatge de dones estan en els òrgans de direcció de les empreses. O respecte al tema de la justícia social i de la igualtat salarial, mesurar-ho a través de les diferències salarials, la diferència entre qui més cobra i qui menys cobra. Les empreses de l'IBEX, possiblement les diferències salarials estiguen en 1 a 1.000 o 1 a 500, mentre que en el cas de l'economia del bé comú se proposa com a una bretxa salarial adequada 1 a 10 o 1 a 9. Ahí podem observar diferències significatives. Si les organitzacions complixen amb aquests indicadors, se'ls assigna una puntuació determinada. I d'aquesta manera aconseguim mesurar el que seria també el valor social i el valor ambiental, que és molt important en una societat.